Hola, avui us vaig explicar el cercle i la circunferència, que la teniu en la pàgina 191 de Matemàtiques. En el llibre està prou embolicat, així que vaig intentar simplificar-ho. Així, si llegiu, diu que el contorn d'un cercle és la circunferència. Què vol dir? Que el contorn d'un cercle és la línia de fora. Jo el que vull medir és aquesta línia. Si fos una corda, seria fàcil, l'estiraria i la podria mesurar. Com no és el cas, jo el que he de fer és veure com puc mesurar això. Aleshores, a veure que no se veu bé. Així diu que la llargària de la circunferència s'anomena longitud. És a dir, si jo aquest cercle l'obrira i l'estirara, això seria la longitud. Ara, així vos diu, el nombre que representa esta distància en qualsevol cercle s'anomena pi, que és aproximadament 3,14. Què vol dir? Que si jo agafara este puntet de la circunferència i començara a rodar, quan torne a rodar, que és aproximadament 3 voltes i un poquet. Aleshores, per això és 3,14. El número és molt llarg, 3,14, 16, etc. Però nosaltres agarrem només 2 decimals. Com puc calcular jo la longitud de la circunferència, el que mesura per fora? Doncs em diu, la longitud de la circunferència, ho tenim ahí, és igual a pi per diàmetre. La longitud és igual a aquesta lletra pi per diàmetre. Pi sempre l'agarrarem com a 3,14. Pi valdrà 3,14. Ara, el diàmetre. Què era el diàmetre? Del centre de la circunferència, la línia que travessa això seria el diàmetre. Per exemple, si el diàmetre mesurara 10 centímetres, per fer un exemple fàcil, 10 centímetres, jo què faria? Si la longitud és pi per diàmetre, seria 3,14 per 10. Aleshores, la longitud seria igual a 3,14 per 10, que això és molt fàcil, 31,4 centímetres. Això seria la longitud. O si vos diu unitats, doncs posaríeu unitats. Ara ve altre cas. Si en lloc del diàmetre em donen el radi. Si ara en lloc, tatxe este del 10, si ara en compte de 10 em diu que això mesura, per exemple, 7 centímetres de radi, tot este tros, si ara em diu, per exemple, que mesura 7 centímetres de radi, aleshores jo què faré? Faré longitud 3,14 per, ara no tinc diàmetre, ara tinc radi. Aleshores seran 2 radis. El radi és la meitat del diàmetre. Aleshores faria 7 per 2, 14. Doncs ara, si en compte de 10, ara en lloc de 10, tindria que la longitud és 3,14 per 14, que mesuraria, és que no es veu bé, però he posat 7 de radi, seria 14. Si, per exemple, em diu que tinc 8 de radi, aleshores seria la longitud 3,14, si em diu que tinc 8 de radi, serà el doble, 16. Així baix teniu que posar, que d'una altra manera és que diàmetre és igual a 2 per R, a 2 voltes el radi. I ho ordena de manera diferent i diu que la longitud és igual a 2 per pi per R. La longitud, si no tenim el diàmetre, em diu que és 2 voltes el radi. Podria ser pi per 2 per R, donaria igual. Així també us posa que és que pi també poden dir 22 partit 7. Mos anem a oblidar d'això. Anem a agarrar que pi sempre serà 3,14 i canviarem el que valga el diàmetre. Així que ho teniu més fàcil. 3,14 per diàmetre. Aleshores, exercici 1 de la pàgina 191. Quina és la longitud de la circunferència que té 42 unitats de diàmetre? Utilitza pi 22 partit 7? No.
utilitza pi 3,14. Aleshores seria 3,14 per 42. I el que vos donarà seria el que mesura el cercle, la longitud de fora. Val? Això seria el que vos donaria. El 3. Quina és la longitud de la circunferència que té 8 unitats de radi? 8 unitats. Aleshores, si tenim que la longitud és pi per diàmetre, si el diàmetre són 2 radis, aleshores serà 8 per 2 per pi. Pi per 2 per 8. ¿Vale? O directament podeu fer el diàmetre en el K, pues seria 8 per 2, 16, i posar pi 3,14 per 16. Ara, anem al quadernet. En el quadernet, en la pàgina 83, mos ix així dalt en el quadret. Longitud de la circunferència a 2 per pi per radi. Heu d'ensenyar-se a què és o 2 pi per r, el doble del radi, que són 2 radis és un diàmetre, o molt fàcil, o pi per diàmetre, i quan vos donen el radi, el multipliqueu per 2. Aleshores, el 3 calcula la longitud de les circunferències següents. Què serà? Utilitza pi 3,14. Longitud igual a pi per diàmetre. En el primer cas tinc un radi, el multiplique per 2. En compte de 6 serà 12 per pi. En el següent sí que tinc el diàmetre, serà pi per diàmetre. En l'últim també pi per diàmetre. En el de baix utilitza pi partit 22,7. No. Pi igual a 3,14. Serà com el 3. Val? Aleshores calcularé pi, si tinc el radi, per 2 voltes el radi, o directament el multiplique i faig pi per diàmetre. O pi per 2 pel radi. Val? És fàcil, segur que quan es poseu ho enteneu perfectament. Val? I si no, pues em pregunteu, m'envieu un correu o un telegram i ja està. Adeu!